Nascuda en una família republicana en ple franquisme, Teresa Fortuny i Solà ha estat en contacte des de molt jove amb l'activisme sindical i polític. Als anys 60 va començar a participar a les plataformes anticapitalistes i després es va integrar a les comissions obreres en la clandestinitat. En tota la seva trajectòria sindical i política, ha lluitat incansablement pels drets de les dones, defensant la igualtat en l'àmbit laboral com a pilar fonamental de la justícia social. Jo quan vaig conèixer la Teresa, als 68, 69, que estàvem a la JOC, vull dir, Joventuts Obreres Catòliques, en aquell moment no sé si catòliques o cristianes, però sí que tot depenia de l'Església, ens reuníem a les Missioneres, que era un local que hi havia davant de Texca. Allí va ser quan vam començar a conèixer lluites de diferents empreses, fèiem xerrades, discutíem sobre el món laboral, sobre la situació del món polític a nivell general, i després, quan a les empreses que hi havia vaga i coses així, doncs fèiem concerts, fèiem festivals per recollir diners per les vagues. D'aquí, d'un lloc vam passar a l'altre, no? I un company li vaig dir, home, acompanya'm amb una assemblea de comissions obreres. I cap a finals dels 60, amb un d'aquests companys de la JOC, doncs me va acompanyar a Torreforta, que a l'espai de darrere de l'església hi havia una reunió. Jo, tot eren homes i una mica grans, vaig pensar, no sé pas on m'hi he posat. Però llavors, al cap de pocs dies, vam anar a repartir papers, hi havia hagut no sé què, anàvem a la matinada, s'aixecàvem, fèiem alguna pintada, i havíem de fer una manifestació. En aquest moment no recordo per què. I totes aquelles dones que no hi havien, totes van sortir, anaven al davant. Teresa Fortuny va ser una de les poques dones en un moviment sindical absolutament masculinitzat. L'any 1973 es va proletaritzar. Va deixar una feina administrativa per treballar d'operària a la fàbrica Mai de Valls i impulsar la lluita sindical des de dins. Sempre amb una visió feminista, va reivindicar la igualtat salarial en una època en què hi havia una profunda bretxa de gènere. La Teresa era una mica la que em va iniciar amb tots aquests temes. I després, clar, lògicament, amb la lluita de tabacalera, amb les que hagi sigut, amb les reunions que teníem, sempre estava la Teresa. Vull dir, hi havia un moment que bullia el tema de tal manera que vaig pensar que havia d'anar a un lloc a treballar, que hi hagués més gent, que poguéssim animar a comprendre l'explotació que estàvem vivint, en fi, que el que vivíem era una dictadura i havíem de buscar que canviés el sistema. Vull dir, primer comprendre l'explotació, millorar les condicions de treball, que això era important, agafar consciència, el que en diem consciència de classe, i, doncs, lluitar també contra el sistema injust. Per mi vaig veure una persona, sobretot, primer, amb lideratge, però no amb un lideratge bronco, sinó amb un lideratge de persona segura de si mateixa i de lo que defenia, que era defensar els treballadors, els drets dels treballadors. I jo, allí va començar la meva admiració per ella. Abans, doncs, van lluitar les dones del tèxtil, a Reus, a primers de segle, reivindicant les seves condicions de treball, que va suposar el despatxar-les a totes, llavors organitzar una vaga general. No solament les dones van ser capaces de contribuir a tota la indústria, fins i tot algunes van agafar i van anar al front a defensar, però en acabat, quan va guanyar el Franco, per les primeres que va anar va ser per les dones. Llavors va establir el fuero del trabajo, que deia se liberarà la mujer casada de la fábrica y del taller. Y afegía, y cualquier interrupción individual o colectiva del trabajo será considerado lesa patria. S'han exposat, la Teresa va estar exposada a la repressió, i és molt important valorar això, de que aquestes dones hagin sigut un referent per nosaltres, ens deixen una herència que és digna d'estudiar i de dir, ostres, quina capacitat de lluita han tingut. Quan anaves a fer alguna acció així, de dir, aquesta nit anem a fer pintades. Abans d'anar-hi, tenia por tota la tarda,
però en acabat en pic t'hi posaves, me passava. Un company que treballava aquí a la MAI diu, escolta, vam quedar a les 5 del matí, diu, t'he de dir una cosa. Dic, què m'has de dir? Diu, que tinc por. Dic, escolta, jo també en tinc. Diu, tu també en tens? Dic, sí, home, a veure, som humans i hem de tindre por, perquè si no seríem una pandilla d'irresponsables. Però aquí està la gràcia, aguantar-se-la. L'1 de maig del 1974, amb el desmantellament de les organitzacions clandestines, la Teresa va haver de fugir de Tarragona i es va instal·lar temporalment a Vilafranca del Penedès, on va continuar treballant per l'arribada de la democràcia. A Torreforta hi va haver un guàrdia urbano que ens va cridar l'alto a la gent que repartia fulls, amb una persona li va caure un carnet i arrel d'aquest carnet que es va perdre, doncs van començar a localitzar persones. I van anar detenint gent, durant la nit van anar detenint gent, nosaltres no ho sabíem, la majoria no ho sabíem, i l'endemà al dematí anem a treballar. Anem a treballar i al tornar de treballar ens diu una companya, l'Anna, escolteu, que la Montse no ha vingut aquesta nit. I jo he vingut de treballar i m'ho he trobat tot remenat. Vam dir que és estrany, teníem una reunió a Reus, anem a Reus, i veiem una latxera allà a la porta, ens esperem i veiem que sortien detingudes. Lògicament, a partir d'aquí, doncs clar, ni la Teresa, ni jo, ni alguna altra gent no vam poder tornar a casa, no vam poder tornar a la feina, vam estar fora de Tarragona, jo vaig estar un mes i alguna cosa, i ella potser hi va estar 2 mesos o així. Després de la fugida forçada a Vilafranca, fa cap a Reus, on forma part de l'agrupació feminista de la ciutat. En aquest context participa en diverses lluites, com l'encartellada sobre mètodes anticonceptius que havien estat vetats per l'Ajuntament o la campanya d'autoinculpacions. Quan jo vaig conèixer la Teresa va ser quan a Reus va haver una dona que la van jutjar perquè havia fet havia avortat. Tota la gent que vam poder reunir de conegudes que ella coneixia i tal, i vam anar al jutjat. Moltíssimes dones que hi van col·laborar, es van presentar al jutjat, amb el jutge Carril, dient-nos no patiu, que aquí entrareu totes, perquè totes volíem segellar la nostra autoinculpació. Va ser una campanya molt maca i això també vam coincidir amb la Teresa, està clar. L'any 1980, Teresa Fortuny es converteix en la primera dona a ocupar el càrrec de secretària comarcal de Comissions Obreres al Baix Camp. Durant els anys següents, es vincula estretament amb el Centre Psiquiàtric Pere Mata, on fa d'assessora i acompanya els treballadors en diverses lluites. Una de les més mediàtiques va ser la protesta pel comiat de 2 treballadors que va culminar amb una vaga de fam i una tancada de 6 dies davant les portes del centre. De seguida, evidentment, va ser la nostra assessora i va ser la nostra assessora del comitè d'empresa fins que es va jubilar. Vull dir, molts anys. I es van aconseguir moltíssimes coses. Perquè ella sempre donava idees, sempre te recolzava, però sempre promocionava molt els lideratges de la gent que estàvem al costat. Contra aquestes coses dissimulades que van intentar torejar la llei, doncs hi vam haver de fer front, lluitant, presenteu-se vosaltres i tirarem endavant. Jo puc haver estat anomenada, però sense les anònimes hauríem fet res. Doncs havia que escollir un president del comitè d'empresa i jo ni me l'havia passat pel cap. I diu, no, tu, que sempre intentava que la gent s'empoderés. Podíem sortir d'una reunió perfectament a les 12 de la nit, intentant negociar, i a vegades ho aconseguíem i a vegades no, però ella estava ahí, no perdia la compostura. Jo sempre he cregut en les capacitats de les persones. A mi és una que sempre m'ha cridat l'atenció. Un dels reptes més durs de la trajectòria de Teresa Fortuny com a assessora va ser la vaga de Foxa de l'any 1991, que va tenir lloc en un àmbit molt masculinitzat i va durar 16 dies. Aquesta experiència es va afegir a la seva tasca com a responsable de la Secretaria de la Dona Intercomarcal l'any 2004. La Teresa i jo hem estat en espais masculinitzats, però realment, vull dir, a comissions ha costat molt
I ha estat dur perquè teníem les assemblees, només parlaven els homes, quan parlava una dona ni se l'escoltava. Vull dir que aquí, arrel de que hi va haver les secretaries de la dona, ens vam començar a imposar una mica amb aquest tema. No? Es va haver d'anar fent un espai, fins al punt que jo et diré que a les comarques de Tarragona gairebé totes les secretaries de les federacions, a partir d'aquest procés, estan en mans de dones. Constantment ens hem de reivindicar, constantment. Vull dir que encara ens costa, però bé, crec que és un terreny que l'hem guanyat. Avui, amb 80 anys, Teresa Fortuny continua sent una sindicalista activa com a secretària de la Federació de Pensionistes de Comissions Obreres a les comarques tarragonines. Més de 60 anys de lluita perseverant, entregada a les causes socials i participant en plataformes unitàries i moviments socials, són testimoni de la seva incansable dedicació a la justícia i la igualtat. Una cosa que sempre l'admiro i l'envejo, que sempre li dic, Teresa, com t'envejo, és la capacitat de fer cosa que té ella. Sempre està fent coses i lluitant, sempre està lluitant. Precisament ajuda a que la gent vegi que hi ha gent gran que està encara amb la lluita, que està fent coses i que està ben activa. De motius per lluitar sempre en tenim. Solidària, total i absoluta amb la gent jove, a animar-los a que s'organitzin, perquè avui dia la lluita és contra l'individualisme. La Teresa, jo crec que no només per mi, sinó que a nivell de Tarragona, a Reus també, en el món sindical, en el món laboral, ha estat un referent. Té una visió internacionalista de la situació del món, de la situació de les dones, de la situació laboral, de la situació política, i això és molt important, perquè no et limites a lo teu, a la teva parcel·leta, sinó que li dones una dimensió importantíssima. A mi m'enriqueix, no?, parlar a vegades a la Teresa perquè és un fons de coneixements, no?, i d'experiències que té ella, a vegades que te les explica com si fos la cosa més normal del món i les té aquí tan clares, no? I a part de la seva tenacitat, de ser una persona lògicament honesta, compromesa amb les seves idees, sempre ha sigut sempre una persona molt solidària. Solidaritat en els centres de treball, solidaritat en els centres d'estudi. La solidaritat és molt important. No només que lluitis per lo teu, sinó que pateixis pels demés. Ella ha sigut una persona que sempre ha volgut transformar les coses. Si fas un registre de tots els logros, te sortiran pàgines i pàgines senceres. Però l'important és l'actitud. I quan he acompanyat, perquè he acompanyat amb molta gent en les seves lluites, doncs també ho he fet disfrutant-ho, pensant que era necessari i que era important. Jo penso que sóc una persona molt afortunada, molt afortunada perquè el que he fet ho he fet a gust. Amb un company dèiem sempre, arribarà un dia que ja veuràs quin fart de riure que ens farem, que ens farem de satisfacció de com han canviat les coses. No han canviat d'aquesta manera, però de somriure i riure no he parat de fer-ho.